Escoltem la capçalera de, sense dubte, la sèrie, l'audiovisual més picassentí, l'audiovisual picassentí per antonomàsia dels últims temps. Quasi 2 anys ja em contaven de Massa Amics. Massa Amics s'acaba, no passa res, 2 capítols queden per veureu i serà este pròxim divendres a la Casa de Cultura de Picassent, en una gala de cloenda en la que es podran veure els 2 últims capítols i a més de segur que hi ha moltes sorpreses. Es tenim avui així, a uns pocs d'ells, tenim amb nosaltres a Àlex Arévalo, Mireia Sidera i Dalío Marzo, 3 dels 5 Massa Amics, i a més també tenim a Juan Carlos Pastor a l'altra banda de la línia telefònica. Amb ells anem a xerrar un poc de, per a qui no conega qui és això de Massa Amics i per als molts que ho coneixen, del que es trobarem en la pròxima gala de cloenda. El primer que res, donar-vos la benvinguda als 4. Hola, buenas. I conteu-me, no sé si algú dels 3 que esteu així o Juan Carlos, que el tenim a l'altra banda, que en què va consistir esta gala cloenda, estas emissió dels 2 últims capítols en la Casa de Cultura el pròxim divendres. Pues, a veure, en principi el que tenim muntat és emetre els 2 últims capítols de la sèrie i abans que de l'emissió dels 2 capítols emetre un poquet un recapitulem dels 8 anteriors, una cosa molt curteta però original, ¿vale? Fent un guinyo a una de les pel·lícules per excel·lència, ¿vale? Que no anem a desvelar. No n'hi ha que desvelar sorpreses. No anem a desvelar res. Pues deixar un poquet això i bueno, els meus companys també volen dir alguna cosa. No, pues bueno, simplement jo crec que és això, ¿no? Els 2 últims capítols, la introducció i bueno, pues si després quan tot acabe, pues estar tots un rato junts i passar-se una nit guai. Una nit que després continuarà la festa en algun lloc. Sí, jo crec que aquesta nit toca un poquet, no? Una nit a més per a la que hi ha moltíssima gent, des de la Casa Cultura ens informen que ja no queden entrades per a veure l'espectacle, els 2 últims capítols. Això és difícil en la Casa Cultura, recordem que són quasi 300 butaques. Això crea nervis, aquesta expectació que tindreu és dir, ja ho tenim, la sala estarà plena, és gent propera a nosaltres, perquè ho fem en casa. Quines sensacions són les que teniu de cara a esta estrena? Yo creo que emoción y sobre todo un poquito de nervios por ver la respuesta del público, pero por parte de los 5 y de las nuevas incorporaciones creo que es una emoción muy grande de poder disfrutar con la gente estos 2 últimos capítulos. Uns capítols que es projectaran a la Casa Cultura. No sé si és la primera vegada que els veureu en pantalla tan gran. Recorde jo l'any passat, en la Setmana Jove, coincidint en la Setmana Jove, es va poder veure algun capítol, però això de ja en una sala de cine veure projectat el Massa Amics és diferent, no? És especial. Sí, bueno, en realitat l'inici també el farem ja en la Casa de Cultura i ho veiem allí en la pantalla i tal. Lo que passa que en este cas pues, la connexió va ser molt millor perquè la connexió va ser a través directament de l'ordinador, del Mac, i no pedatges de qualitat i es nota barbaritat. És que la primera vegada els 2 primers capítols van ser a través del DVD i clar, la imatge i el so pues, era més dolent. No. Ara, bueno, la gent que vaig el divendres a les 10 podrà veure la evolució que hem fet tant a nivell visual com a nivell sonor. I jo volia dir antes una coseta, que heu parlat d'emocions, heu parlat de... A veure, jo estem a dimarts i a mi m'han tallat la faena pel mig, perquè jo estava muntant vídeos per a promocionar la gala, per a que la gent s'animara, no?, un poquet. I m'he trobat en dimarts i bon dia i en els vídeos penjats perquè no sé si publicar-los o no perquè ja està tot venut. Es pot fer difusió igualment, això sempre queda bé, lo de fer difusió. A més, imagine que no s'estrenaran fins que no es facin a la Casa Cultura, però després podrem veure'ls igual que els tenim tota la resta a internet. Sí, amb alguna xicoteta diferència hi haurà que sols s'emetrà en la Casa de Cultura, ¿no? Sí. Claro, porque tiene que haber alguna sorpresa diferente en la Casa de Cultura y para la gente que venga que realmente disfrute de lo que va a ver. Claro, és que té que haver algun ganxo, no?, per a la gent que vinga que per lo menos ja que fa l'esforç, entre cometes, de vindre i no sé, n'hi ha molta gent que es desplaça a drede i tot, pues per lo menos fer-li una espècie de regalet i anem a tindre continguts exclusius que després a YouTube no es podrem veure.
Així està, així animar-hi a crear intriga i no? El que hagi estat que tinga certa cosa per al record que sols tenen ells i se ho emporten a casa. No sé si per al record en quasi 2 anys de Massa Amics tindreu infinitat d'anècdotes, històries que contar i coses que vos han passat, i també una quantitat infinita de gent tant de Picassent coneguda com de Picassent com conegudes ja entenent per famosos que han passat per el Massa Amics. Sí. Contem un poc alguna, la que més vos vinga de memòria. No sé si estos últims capítulos avançar-nos algú que isca en estos últimos capítulos que la gente no se lo espere. Yo creo que básicamente, por lo menos a mí la que más ilusión me hace será el nuevo capítulo. La gente que lo venga a ver, que sea aficionada a cierto deporte, pues disfrutará. Por lo menos para mí fue un cameo muy especial, muy divertido, muy gracioso. Sí, arran de lo que diu Dalio, podem contar una anècdota, ja que has nomenat anècdotes, podem contar una anècdota del personatge que... ¿Podem dir-lo o no podem dir-lo, el personatge? Jo crec que en fotos sí que... Jo crec que ja és hora, no? Ja toca, sí, no? Vinga, va. Sí, jo crec que sí. A més, ara d'ací poquet, pujaré un vídeo perquè el veig a tothom i ja desvelarem alguno d'estos personatges, concretament del que anem a parlar ara. És un campió del món, és Carlos Marchena, es va facilitar molt el treball, es va desplaçar des d'on ell estava, va vindre al poliesportiu de Picassent, va rodar en nosaltres tota una vesprada, torna a repetir, és portat genial, és una persona increïble, i conté una anècdota perquè estàvem en el pavelló rodant, i resulta que es va encalar el baló. A una de les canastes, sabeu que quan estem jugant a futbol, les canastes estan en la paret, val? Aleshores, tiràvem el baló, es va encalar en una de les canastes i ell, corregent, s'anà ahí, se lleva la zapatilla, tira la zapatilla, va a caure el baló i se li queda d'ell la zapatilla. Això ho teniu gravat, això està gravat. Això és per enviar-ho al, no sé si los Manolos o alguno d'estos que segur que vos ho trauen. Són molts la gent famosa que ha passat per Massa Amics, no cal tampoc fer una recopilació de totes les cares conegudes que han passat, però com se ho gestioneu? Com ha estat esta tasca de producció de buscar a gent per a que col·labore? Jo, per exemple, avui mateix estava fent un poc de cerca a veure si havia avançat alguna dels últims capítols i això, i veia a gent, no només el nom, disculpeu, però sí el de la que s'avecina en el cartell de Massa Amics. Hi ha molta gent que vos ajuda, col·labora amb vosaltres, vos fa el favor, s'involucra. Com feu tota aquesta tasca de producció? Pues a veure, en principi no és fàcil, perquè, clar, accedir a ells realment no és fàcil. El que passa és que quan te maneges un poc per este món, pues, comences a anar a llocs on coincidixes amb ells, i també, pues això, un poquet la caradura, no? La caradura de plantar-te davant d'ell i dir-li, mira, jo sóc amateur, estic fent este projecte, si no t'importa pots ajudar-me, i la veritat és que de moment no hem tingut cap problema en cap actor o actriu en que ens apoye i fer-se una foto, fer-se un vídeo, recomanar la sèrie, i no sé, és un poquet, a veure, no és fàcil, com he dit abans, hi ha moltes vegades que l'accés a un personatge així és prou complicat, però una volta estàs en ells, ja et dic, és genial. També tenim una companya que ha eixit diverses vegades en la sèrie, és una actriu de repartiment, es diu Laura Matoses, i ara mateix està d'extra en Madrid, val? Aleshores està en sèries com Con el culo al aire, com La que s'avecina, també Aida, i mitjançant ella també tenim aquests contactes, i bueno... Anar buscant, ¿no? Sí, básicamente los amigos es lo más importante. Els amics n'hi ha que guardar-los, I amics també en teniu molts al poble, perquè si parlem d'una tasca de producció per a buscar a gent famosa, també me parlàveu que més de 140 persones han participat, em dieu fa un moment, igual m'equivoco el número, però moltíssimes persones del poble que han participat en els capítols, que han eixit com a extras, com a protagonistes d'un capítol, moltíssima gent, inclús en l'últim ho podem veure en el tràiler, fins i tot a la classe política, la tenim involucrada. Sí. Poquet a poquet i cada vegada més, i sobretot en estos aquells 2 últims capítols el nombre de participants, diguem que és prou elevat en comparança en els altres 8 restants, clar.
Más amics, així vos tenim a 4, no? En falta una, que en la ficció sou Ximo, Cristo Serra, Raquel i Nacho. Sí. No m'equivoco. Així és. Conteu-li a la gent, pot ser que algú que està escoltant no sap de què va Más Amics. Feu-nos una sinopsi, la ressenya que hi seria si buscarem a internet de què va Más Amics. Bé, Más Amics en principi va néixer com una sèrie actual perquè vol reflexar un poquet com està la situació, ¿vale? Social. Pues són 5 persones que no tenen treball i si el tenen el perden per qualsevol motiu, ¿vale? I si no el perden fan per perdre-lo. Sobretot uno d'ells. I bueno, i reflexa també un poquet pues, lo que és la joventut d'avui en dia. I no sé, pues ventures i desventures del grup de 5 joves. De 5 joves en el seu escenari que és el nostre poble i històries de 5 joves que veurem tancades en estos 2 capítols o deixarem alguna porta oberta per a veure si el futur pot tornar. Hombre, yo creo que se verá muy claro que hay una puerta abierta. Sí. Porque nunca se sabe lo que puede ocurrir. En principi... El continuarà, sempre té que estar ahí, no? Exacte. Sí. Jo diria que en principi és un final, però mai se sap. Sou actors, sou actors, vull dir, en la sèrie. No, és que a Juan Carlos m'han mirat estrès en una cara que pareix que s'ha insultat. Vull dir que interpreteu els personatges, escriviu els guions, graveu les històries, per lo que tinc entès tots sou amateurs, ningú es dedica professionalment a això ni ha estudiat ninguna carrera relacionada amb l'audiovisual. Com és això? I com ho feu? D'on investigueu, escriviu els guions? Com ho feu tot això? Pues yo pienso que principalment es la semilla, diría que es Juan Carlos. Sí. Sí, que él sí que tiene algo de formación, así que... Y si no tiene formación, tiene una creatividad que te cagas. O sea que... Habla, director. No, a veure, tot això naix pues, per la meva passió pel cine i perquè, sí, com diu Dalio, tinc prou creativitat i necessite plasmar-ho d'alguna forma. Aleshores, pues, un dia jo estava de viatge fora, estava als Estats Units, i vaig agafar una càmera de fotos, i en la càmera de fotos comencé a gravar, ja vosaltres sabeu que en les càmeres antigues de fotos pues, te deixava 30 segons, 40 segons de vídeo. No com en les d'ara, perquè les No com en les d'ara, correcte. Aleshores jo anava de cantonada en cantonada ficant la càmera de 30-40 segons i jo passava correguents, i jo pujava les escales, i jo botava un banc, i jo feia el que va fer Rocky, no? Estava en Filadèlfia i em vaig filmar fent l'entrenament de Rocky. Vaig arribar a casa, ho vaig muntar, em va agradar i vaig dir, ostres, així n'hi ha un filó, vaig a seguir perquè m'agrada. I un poc tot naix ahir, perquè després ja comencé a escriure el guió de Amor meu, clar que sí, també un projecte que vam fer ja fa un parell d'anys, i això sí que va ser tot dogma total. O sea, jo ahir no havia estudiat res, no m'havia format, agafé la càmera i comencé a gravar, ja et dic, dogma, a lo que eixira. I així, sí, dime. Així naix Llonganissa Produccions, no? Que és, com qui diríem, la productora d'este Más Amics, però a banda de Más Amics han hagut més projectes i n'hi ha més en el futur. O en marxa, millor. Anem a parlar del passat i ja parlarem d'així després del futur. Antes que Más Amics, què hi ha abans de Más Amics? Pues abans de Más Amics n'hi ha Amor meu, clar que sí, val? Que vam fer una estrena a xicoteta escala a nivell familiar i d'amistats en Nàquera. La farem Nàquera, unes 40 o 50 persones van acudir a veure l'estrena d'Amor meu, clar que sí, que era, podríem dir, un llarg, perquè durava 75 minuts, una hora i quart. Però ja et dic, era un llarg fet sense ninguna sapiència de res, a lo que aixira. Després sí que aquest estiu em vaig formar un poquet prou, i vaig fer un curtmetratge. En aquest curtmetratge ja un poquet, diguem, més professional, entre cometes, pues sí que vaig coincidir en alguns actors, de fet en un actor que sí que ha treballat en física o química, en Hospital Central, en Da Capo, que feien en Canal 9. Y que también ha colaborado en Más Amics. Correcte, i que per cert vindrà a la gala. És Diego Ramírez, suposo que la gent que estiga en el món pues, del cine, de les sèries i dels jovenets, les xiques jovenetes i tal, pues sí que el coneixeran. Las típicas chicas voces, ¿sí?
Com? Que las chicas de Picasso sí que lo conocían, sí. Ah, sí, clar. Totes volien fer-se fotos en Diego. Bueno, i un poquet això. Vaig fer Prejuicios, el curtmetratge Prejuicios, i res, després d'ahir van fer un parell de curtmetratges també, però de temàtica així més suspense. Fins que un dia van decidir presentar-se a l'Inquiet. Ho recordo, jo formava part en aquella època de l'Inquiet del Correcuita, no? Correcte, Correcuita, tu estaves allí d'organitzador i tal, i van presentar Caps amb rodes. El que passa és que teníem l'ingeni, la gràcia, però ens faltava el material i no poguérem arribar a molt. Però estem contents perquè aquest projecte Caps amb rodes va ser un poquet l'impulsor de tot, perquè farem la projecció en la SGAE, en València, i vam rebre crítiques molt bones de gent entesa, val? I a partir d'ahí ja van dir anem a despegar, anem a fer cosetes, i tenia moltes ganes de canviar un poquet el xip, i com Caps amb rodes va ser comèdia pura i dura, direm anem a tirar per la comèdia, i d'ahir un poquet va néixer Massa Amics. Una Caps amb rodes que per el que recorde m'alegra que jo perquè era la intenció de la Correcuita, que la gent a partir de la Correcuita farà coses, i si són del poble encara millor. Un Caps amb rodes que ja s'intuïa un poc, per el que recorde també era un grup d'amics, l'escenari era picassent, era un poc el que ha estat després Massa Amics. Correcte, sí. Va ser com si diguérem l'antesala, no? L'antesala de Massa Amics. I sí, la veritat és que gràcies a la Correcuita, gràcies a l'Inquiet i gràcies a la vostra organització, va néixer una sèrie que pronte farà 2 anys. Una sèrie, un projecte en el que embarques als que tinc ací, amb molta més gent, perquè jo estava preguntant-los abans de començar l'entrevista, com se vos va ocórrer això, i tots, Juan Carlos, això, com te ho fas pal·liar-los a tots en este projecte? Pues la veritat és que jo moltes voltes, quan me'n vaig a dormir, ho pense. Dic, ostres, com pot ser que a una persona, tantes persones li ballen l'aigua? Saps el que t'ho vull dir? És complicat. Però no ho sé, la gent diu que dic les coses d'una manera que no se poden negar. Això ho he sentit més d'una vegada. Potser tinga un encant a l'hora de parlar, no ho sé, és que no ho sé, això t'ho poden dir ells. No, que m'ho diuen, que estic cada jo diria, primer, perquè jo la sensació que tinc, el que crec és que quan vol fer alguna cosa, realment creu en ell molt, no? Creu molt en això, entonces t'espenta a creure tu també. I també perquè me proposaren, i primer que m'està agradant, m'ha agradat tota l'experiència, m'ha agradat prou, i després que quan, no sé, si jo me compromet a alguna cosa, m'agrada complir-ho. Jo crec que també un poquet les ganes de tots, no? Perquè tots també tenien, no sé, tot el món, pense jo que tot el món té un actor dins. Tot el món té un actor dins i vol algun dia traure-lo. I si te peguen un espento com jo vaig fer en ells, pues a lo millor que millor. No s'hem d'oblidar que falta Maria Chanzà, que és que no ha pogut vindre perquè estava treballant, que també és una peça fonamental en Massa Amics. Sí. El sou 5, no?, en total. A què vos dediqueu? Abans he dit els noms dels personatges, el nom de les persones, a què vos dediqueu? Dius, Maria està treballant, a què vos dediqueu? Perquè si no vos dediqueu a això, teniu la sort de dedicar-se a algo a dia d'avui? Sí. Vull dir que si compatibilitzeu en treball... Sí, jo ara mateix estic en un KitKat d'uns anyets acabant una carrera que me queden 2 setmanes per acabar-la. Un bon moment per estrenar. un moment. I després d'ahí ja intentar tornar al món laboral sí o sí. Como arquitecte ya. Sí, sobre todo una carrera que ahora mismo está... Jo tinc 2 amics que estan treballant d'arquitectes tècnics, i han agarrat faena fa poc, així que... més esperances. L'esperança, en les mateixes ganes que ha de ser Massa Amics, se trobarà faena. Això se perd, això n'hi ha que tindre sempre. Bueno, yo también, por suerte, no puedo quejar, estoy trabajando. Llevo 10 años en la misma empresa, no tengo ningún problema. Por suerte la crisis no me toca, espero que siga así. Y mi caso, por ejemplo, sí que es complicado porque también trabajo los fines de semana y sí es más complicado grabar que ellos. Pero bueno, más o menos se va llevando cuando se puede. Arran d'això volia dir que han hagut alguns canvis de guió d'última hora, perquè com treballem tots, vale, és complicat juntar a 5 persones
pues imagina quan un rodatge és de 10, 12, 15, 20 persones, és molt, molt, molt complicat i sempre n'hi ha algun canvi de guió a última hora perquè este no pot vindre, en el cas de Dalio, per exemple, ha passat diverses vegades i clar, pues, això te limita un poquet, però bé, jo crec que abans de que se m'olvide, perquè volia dir també, David Merino, que no em parla d'ell, és un xic que s'ha incorporat, que encara no l'hem vist a la sèrie com a actor de repartiment, però sí que forma part de Massamix perquè du un any en nosaltres. O sigui, Massamix du un any i 8 mesos, si no compte mal, i David Merino està un any en nosaltres ja pràcticament, en juliol farà un any. Sí. Volia dir-ho també. Sí, no, desde luego David, por lo menos a nosotros, lo que nos aporta, aparte de que también es bastante creativo y bastante loco, siempre está ayudando cuando puede. No podemos tener queja de él. I seguint a lo dels treballs, pues bueno, Maria treballa en una empresa d'alimentació, està en el departament d'exportació i importació i està molt ben col·locada, la veritat. I després, bueno, Mireia ahora vos lo explicará. No, yo explico que tú y yo somos profesores, que Juan Carlos y yo nos dedicamos a la enseñanza. Els dos treballant? Sí. Això, ja ho parla de com compatibilitzeu, quasi sempre imaginen que vos tocarà gravar en cap de setmana, sí. Tindré poques hores lliures, el que comporta. Tot això fa que decidiu donar-li final a Massamix. És un poc l'esgotament, és un poc les ganes de buscar nous projectes. Què fa que Massamix tinga que buscar de final de temporada? És simplement que com són 10 capítols tanquem temporada i ja veurem quan ve la segona. Sí. Hombre, también yo creo que es un poco de todo. Sí. Yo creo que es una mezcla de todo. Yo creo que todo tiene un principio y un final. Es inevitable, pero bueno, Juan Carlos lo explicará mucho mejor que para algo de ser. Sí, ¿no? Y porque la trama en un principio también estaba pensada para... En principio eran 8 capítulos, lo hemos alargado a 10, pero bueno, lo que era el guión sabíamos que empezaba y que acababa así. Hay una proyección de si continuara cómo sería, pero eso... I jo crec que... Sí, anem a veure, el que és la hipotètica segona temporada, els 3 primers capítols estan barruntats ja, o sigui, la sinopsis està feta. Sols faltaria escriure-los, però ja t'he dit que això seria hipotètica perquè, com tu dius, això esgota prou, fer una sèrie és molt, molt difícil. Jo conec a gent que està clavada en això i m'ho ha comentat, no? I ha començat a fer sèries i els 3 capítols ho han deixat, perquè fer un metratge de 20 minuts, 30 minuts, són moltes hores. Tens que emplear moltes hores, no ja sols en rodatges, sinó en rodatges, en producció, perquè la producció moltes voltes és més complicada que el rodatge en si. ¿vale? No que la gravació. La producció és pràcticament el més complicat. I després la postproducció, que ja té tela. Entonces, pues, un poquet estem tots saturats i volem no deixar-ho perquè Llonganissa Produccions va continuar, això teniu que tindre-ho clar. Volem canviar un poquet d'aires, volem fer altres cosetes més curtetes, volem passejar-les per certàmens i manejar-se un poquet. Ha servit un poc Massamix, ja no com a un curs, sinó com una carrera pràcticament. L'aprenentatge deduïs que també per el que veig, no? L'evolució dels primers capítols, ja no sols fins ara és molta, no? Vull dir, intensos 18 mesos dies, no? M'heu dit 18? Sí. 18 mesos de gravacions, d'estar pràcticament cap de setmana rere cap de setmana gravant, passant hores de rodatge i de producció i de postproducció. Tot això al final diuen que s'aprèn treballant i s'aprèn fent, no? No s'aprèn en una carrera. Jo per pròpia experiència també sí que m'he dedicat al món audiovisual i jo he après quan he treballat en la carrera. Sí, t'ensenyen coses, però hasta que no agarres una càmera i te'n vas a gravar, poquetes te serveixen. Així que això fa que estigueu en més força, potser que fa 2 anys, per a nous projectes, noves idees. Jo crec que en aquest aspecte, Maria i jo, per exemple, sí que fèiem un xicotet curs de cine fa poquet, i jo crec que als dos ens passava algo paregut, no? Que pràcticament tot el que ens deien pues, és que era bàsic, no? Però ho sabíem, ho coneixíem tot. Ja l'havíem vist en l'experiència. Sí. Clar, estem parlant de fa un parell de mesos o 3 que vam fer el curs
ja duien treballant en Massa Amics un any i 2 o 3 mesos. Aleshores, és el que tu dius, Salva, la pràctica fa mestres. Jo recorde començar i que era jo l'únic que sabia on ficar la càmera, com fer el foco, com ficar el so, perquè tot era jo el que ho duia. I ara hem acabat, i jo te dic la veritat, si jo un dia no estic en el rodatge, jo estic tranquil perquè les coses van a funcionar. Pues nosotros no, Sí. Home, que havia quedat molt bé, Ja, però bueno. Si mirem el canal de YouTube, que hi ha un canal de YouTube on estan tots els capítols, youtube.com/llonganissapes. Vegem que la mitja de les reproduccions ronda les 1.500 reproduccions per capítol, més o menys el primer capítol. Concretament 1.672. Eixa és la mitja, vale, jo no volia quedar mal, però el primer capítol té quasi 3.600 reproduccions, altres estan sobre els 1.200, 1.600. Això és molt, sou conscients del que s'assò, perquè websèries a dia d'avui n'hi ha un fum, n'hi ha moltíssimes, les veuen els amics i prou. Segur que teniu molts amics, però 3.568 en són moltíssims. Hombre, yo creo que sí, que desde luego desde un inicio todos hemos alucinado por ese aumento de reproducciones, pero sí que es verdad que desde un inicio todos nos hemos implicado mucho en promocionarla. Por Facebook se hace mucho, aunque la gente es bastante hippie, digamos, hay que dejarse un poquito mascado, si no, no hay manera. La xeta gosseta. Sí, així és. Sí. No, però a veure, és que bé que faig aquesta pregunta perquè al principi Massa Amics era per als familiars i per als amics. Era una sèrie per als familiars i amics. El que passa és que, clar, van tindre una acollida tan bona de gent que ens escrivia al Facebook i ens dia que per favor, que pujarem ja els capítols, que a mi personalment em va sorprendre, això ho vaig comentar al grup, i van dir, bueno, pues anem a treballar-ho millor, anem a fer una coseta més sèria, i estrenarem en la Casa de Cultura, es va plenar la sala, i clar, després de la projecció, ens van dir que per favor, que sí, que se ho treballarem, que teníem moltes ganes de veure-ho. I jo sempre els ho he dit, a veure, no és el mateix un vídeo de YouTube que puga ficar, què sé jo, Cristiano Ronaldo, Messi, cotxe BBVA, saps? BMW, no sé, que això tu fiques i té milions i milions de reproduccions, que un vídeo que tens que entrar específicament a buscar-lo, amb un nom específic, i que no tot el món pot accedir a ell. És clar que el que va a Massa Amics no s'ho troba, va a buscar-ho. Això és el que jo volia dir. Queden 2 capítols, n'hi haurà molta gent, la gent vos pregunta, vull dir, us crema el Facebook o el WhatsApp de què va passar, no sé què. El WhatsApp. crema. Y el móvil crema. Bueno, y sobre todo... Hi ha companys que no paren de preguntar-nos, digueu-nos, per favor, qui són els personatges que van eixir. I clar, però ja te dic d'amics íntims, sí, que encara ho saben. A mi també m'ho pregunten l'altre dia. Els cameos, qui són? No n'hi ha que contar. No, sobre todo porque tiene que venir la gente dispuesta con la mente abierta y sobre todo después, importante la fiesta. Luego hay que disfrutar todos juntos. Y el fotocall, que... Bueno, i la picaeta, va. Hay que hacernos fotos todos. De segur que sí, ple ja sabeu que estarà, de segur que la gent és contentíssima. Donar-vos les gràcies per haver estat així als 4, sense voler se'ns ha passat mitja hora, duguem xerrant, i desitjar-vos molt bon futur, molta merda, que també es diu a l'audiovisual, de molta merda, no sols al teatre, que vos vagi molt bé i que el Massa Amics siga un principi de molts altres projectes de Llonganissa Produccions i que estiguem així a la ràdio per contar-ho. Pues moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Despedim amb la música, ¿no?, de Massa Amics, la cançó original de Massa Amics. Cristo és un cara dura, és un gandul, té al·lèrgia al treball, és un cas perdut. Ximo és un Latin lover, un gran amant, en treballar una dona sempre està pensant perquè ells són massa amics. Ells són massa amics. Cerres causes perdudes sempre van de la mà.
on estiga Serra, Nacho hi estarà. Raquel està oberta a les proposicions, i si són indecents encara millor. Ells són massa amics. Ells són massa amics. Puja la temperatura, Nacho ja està ací, no tardarà molt en portar-te al llit. Des dels dinosaures no s'ha vist res igual. Queda't amb nosaltres i de riure ploraràs, perquè ells són massa amics. Ells són massa amics. Cristo és un cara dura, és un gandul, té al·lèrgia al treball, és un cas perdut. Ximo és un Latin lover, un gran amant. He treballat si una dona sempre està pensant, perquè ells són massa amics. Ells són massa amics. Serra els casos perdudes sempre van de la mà, on estiga Serra, Nacho hi estarà. Raquel està oberta a les proposicions, i si són indecents molt millor, perquè ells són massa amics. Ells són massa amics. Puja la temperatura, Nacho ja està ací, no tardarà molt en portar-te al llit. Des dels dinosaures no sabes res igual. Queda't amb nosaltres i de riure ploraràs, perquè ells són massa amics. Ells són massa amics. Ells són massa amics.